La nostra media conversa d'avui ens ha portat fins aquí, a la parròquia de Sant Pere, a l'església de Sant Pere, i és perquè no fa massa tenim un nou rector. Bé, ara en parlarem. De fet, oficialment encara no ho és, però sí que ja fa uns dies doncs, que està aquí a Premià. Ell, de fet, ve de Premià de Mar, de Sant Cristòfol, i ara forma part de la nostra comunitat parroquial. D'això en parlarem, ell ens ho aclarirà a més. Ell és el mossèn Lluís Petit. Què tal? Molt benvingut, moltes gràcies per estar amb nosaltres i compartir aquesta estona. Vale, moltes gràcies per convidar-me. Dèiem que, bé, de fet, a efectes pràctics, doncs no fa massa que has començat a ser una mica el que seria el rector de la nostra comunitat parroquial o de la nostra parròquia d'aquí de Sant Pere. I, de fet, ara una mica el que volíem comentar és que estàs a diferents parròquies. Està portant la parròquia del que seria de Sant Cristòfol, de Premià de Mar, que ja estava, la de Santa Maria i després també la parròquia d'aquí de Premià de Dalt. D'alguna manera, oficialment encara no, com dèiem, però ben aviat, el proper dissabte, dia 14, es fa una cerimònia oficial, en la qual doncs, hi ha els bisbes, i a partir d'aquí seria, jo no sé si es diria presa de possessió, o en tot cas, oficialment ja seria el rector d'aquí de Premià de Dalt, no? Sí, bueno, primer aclarir que no vindrà el bisbe, sinó que vindrà el vicari episcopal, que representa el bisbe en aquesta zona, que és l'Andreu Uller, que és el vicari episcopal d'aquesta zona. I és el que abans es deia presa de possessió, que està ben dit, però ara se li ha canviat el nom i se li diu inici de ministeri, que queda més bé que allò de la possessió, però bueno, i li han canviat el nom i és l'inici del ministeri. Aleshores jo, per circumstàncies, ja porto un mes per aquí, però bueno, pròpiament, oficialment, seré rector des del dia que fa aquesta cerimònia, que és el dissabte de l'inici del ministeri. I aleshores el vicari, l'Andreu, doncs vindrà i fa aquesta cerimònia on, és com dir, ara comença el ministeri de rector, hi ha una sèrie de rites i per una banda el vicari et presenta, per altra banda la comunitat es rep. Llavors ja comença això. Parlàvem doncs, que el mossèn anterior, que doncs, el mossèn Ramon Roca seguirà de vicari, també donant suport. També tenim mossèn Colomer, que d'alguna manera doncs, ell ha estat molts anys aquí de rector i a més doncs, serà o seguirà fent-se càrrec de les misses de la Cisa. Després també hi ha el mossèn Jacques, que també dona un cop de mà. Una mica feu, jo diria, com un equip. No sé si s'hauria de dir així, no? Sí, és com un equip. És a dir, el que s'ha fet i s'està començant a fer ara a la diòcesi de Barcelona és comunitats parroquials, on les tres parròquies conserven el ser parròquia, són parròquies, però la manera de funcionar és una mica diferent. Tradicionalment hi havia cada parròquia amb el seu rector. Llavors ara, també en part, perquè hi ha menys vocacions, doncs s'està unificant. I aleshores, en lloc d'una parròquia i un rector, es fa com un equip pastoral, i aquest equip, que en aquest cas són els mossens que has dit, no? El mossèn Ramon, que seguirà aquí no com a rector, però serà com a vicari, no d'aquesta parròquia, sinó de les tres, mossèn Jacques, que ve del Camerún, està estudiant litúrgia, però també ajuda, i mossèn Josep Colomer ajuda més aviat a la Cisa. I aleshores estarem com un equip atenent les tres parròquies. I com funcionarem no ho sé exactament, perquè encara no hem començat, no? Però bueno, entre els tres i anirem fent. Parlava fa un moment doncs, això, no, de que possiblement tenim el record o la idea, no, de que cada mossèn, o que cada parròquia, millor dit, tenia el seu mossèn, tenia el seu rector, per petit que fos el poble. Això ha canviat, de fet ara ho veiem, nosaltres en tenim un clar exemple. Per què passa això? Parlàvem una mica de potser crisi de vocació, potser falten capellans. Quina creu que seria exactament el motiu per això? Bé, primer que això és una decisió, diguéssim, dels bisbes, que no a tot arreu fan igual. Hi ha llocs on clarament es fa així perquè no hi ha mossens suficients. No? Jo t'ho comentava abans, jo he estat uns anys a Perú, a les missions, i allà hi ha molts més pobles que capellans. Llavors els capellans fan una unitat, viuen 2 o 3 junts i ja tenen una zona. I hi ha zones molt rurals que també ho estan fent així. 2 o 3 capellans viuen junts i ja tenen tota una zona pastoral. És a dir, ja no es pot allò que deies que cada parròquia tingui el seu rector, no es pot. La diòcesi de Barcelona no és tan rural perquè és més aviat urbana i els pobles que ja són grans, no hi ha pobles petits. Però s'ha fet una aposta per aquest model
que en part per poques vocacions, en part perquè també les parròquies tenen unes coses que la gent no veu del tot, com per exemple el tema de patrimoni, el tema econòmic, el tema d'arxius parroquials, etc. I és veritat que avui en dia unificar, per exemple, un despatx parroquial, donat el moment que hi ha ara, que hi ha menys batejos, hi ha menys bodes, etc., és com optimitzar recursos, no?, que es diu. És a dir, doncs ho juntem, perquè potser podries tenir un mossèn atenent al despatx 2 hores a un lloc que no li va més que una persona, a l'altre lloc, llavors ara s'unifica. És a dir, en els aspectes pràctics està bé. Però també jo vull aclarir això, no?, que en el nostre cas, almenys les 3 parròquies segueixen sent parròquies. No, ninguna de les 3 parròquies deixa de ser parròquia, perquè hi ha gent que pateix amb això, no? Ja no serem parròquia, no. Es porta d'aquesta manera, però les 3 parròquies segueixen sent parròquia. La tasca dels mossens o dels capellans amb el temps ha anat canviant. Potser abans era només això de dedicar-se a dir la missa, els dies que feia falta fer la missa, o cada dia, abans es feia cada dia, i ara potser és més, bé, teniu com un equip de gent, hi ha la comunitat, no sé com li dieu, la gent que us ajuda a la parròquia, l'equip parroquial, i que feu moltes activitats. A banda del que seria purament la missa, sí que teniu altres coses a fer, no? Sí, clar, això depèn de la parròquia, no? Hi ha parròquies que tenen més vida, hi ha parròquies que tenen menys vida, però totes les parròquies tenen diverses dimensions, no? Hi ha una part que és la que més es veu potser que és la litúrgica, però també hi ha la part de la formació, hi ha l'aspecte social, i en aquest sentit sí està bé la unitat parroquial perquè fa que, per exemple, en el cas de Premià de Mar i Premià de Dalt, doncs el tema de roba, per aquí hi ha un rober, no? Però, per exemple, el tema aliments està al DISA, que està a Santa Maria, Càritas ni a Sant Cristòfol, és a dir, hi ha una mica un repartidor de les funcions també entre les 3 parròquies. I no repeteix el mateix a cada una d'elles, no? I crec que està bé, perquè potser posar un rober parroquial a les 3 parròquies no cal. Bé, doncs això està en aquesta. Potser posar un repart d'aliments a les 3 parròquies no cal, doncs està a Santa Maria. Bueno, i així hi ha coses que les parròquies les conserven i cadascú té les seves, i hi ha coses. I, evidentment, per portar tot això, doncs es necessita l'ajuda dels laics, no? I hi ha molts laics, gràcies a Déu, a les 3 parròquies que estan compromesos i cadascú, segons les seves habilitats, no?, i els seus talents, diu l'Evangeli, doncs els posa al servei de la comunitat, no? Hi ha catequistes, hi ha qui s'encarrega del cant, hi ha qui s'encarrega de la litúrgia, hi ha qui s'encarrega d'aquestes feines més socials, etc. I sí, són equips, no? Sí, sí. Ara que estem fent aquesta media conversa, ens ha coincidit amb un tema, que és un tema general, de l'Església en general, que és el tema del sínode, que durarà fins al 29 d'octubre. Es reuneixen els bisbes, parlen de temes socials, temes relacionats amb la realitat social, una mica adaptant l'Església a la realitat del segle XXI. Aquesta seria una mica la idea, no? I el Sant Pare, després de les conclusions, més o menys, o les propostes que fan els bisbes, ell pot decidir, evidentment. Ho deia perquè, d'alguna manera, el Sant Pare ha manifestat que el que potser a ell li interessa és conèixer la realitat més de base, més com vosaltres, no tant la jerarquia eclesiàstica, sinó els que toqueu de peus a terra o el que veieu la realitat social, com podeu ser això, els capellans, els fidels, la gent que esteu a les parròquies. Què et sembla? Com ho veus? Bé, per una banda et diré que no llegeixo molt els diaris, no? En aquest sentit, sí m'entero a un nivell eclesiàstic del que passa, però no ho faig normalment a través de podríem dir, la premsa, per dir, oficial, no? Els diaris típics o les grans cadenes. I aleshores desconfio una mica de com transmeten certes coses. L'Església és sinodal des de sempre i és jeràrquica des de sempre. Són 2.000 anys d'història, no hi ha institucions que tinguin 2.000 anys d'història. I seguirà sent així. Però jo crec que sí és molt important que nosaltres entenguem i es treballa així, no? Que és una mica això que deies abans. És a dir, per exemple, una parròquia, podria dir com es feia abans, però no ho sé tant, perquè això hi ha gent que té 80, 90 anys que et diu abans, el mossèn, bueno, no ho sé, perquè jo no sóc tan gran, però sí puc dir que, evidentment, les parròquies, com funcionen, doncs és entre tots, no? És a dir, hi ha una jerarquia també a la parròquia, també a la diòcesis, però hi ha un treball en equip
que jo el veig clarament a les parròquies i a la diòcesi de Barcelona. Llavors, el que vol la Sant Pare és reflexionar. Hi ha hagut molts sínodes, de fet, hi ha constantment sínodes. Hi ha hagut sínode sobre la família, sínode sobre l'Eucaristia. Quan es fa un sínode no és tant per canviar coses, sinó per reflexionar i aprofundir sobre un tema de l'Església. Per exemple, hi ha un sínode sobre la família, no és que es vol canviar la família, sinó anem a reflexionar sobre la família i després s'acaba traient un document. Ja va haver un sínode sobre la maçonia, per exemple. Doncs es fan reflexions i al final es treu un document que es diu Querida Amazonia. Llavors, a vegades els diaris tenen un esquema polític i fan una semblança de l'Església a el que és la política. Sembla un Parlament i és un funcionament una mica diferent. D'acord? Jo ho veig així. Parlem una mica de la nostra realitat, del que dèiem, del fet de ser rector de Premià de Mar, que és l'església de Sant Cristòfol. Premià de Mar té una realitat prou diferent a la nostra. Sant Cristòfol i Santa Maria. 3 parròquies. Una mica com es porta això, com s'organitza, una mica pel que dèiem, no? En veritat no ho sé, perquè estem començant. Però, evidentment, és superimportant i aquí la veritat és que ho veig a les 3 parròquies. Hi ha bastanta gent implicada, bastanta gent que vol ajudar i bastanta gent que fa funcionar les parròquies. Llavors, hem d'arribar a un punt també de veure en quines coses s'unifiquen i en quines no. Que això no és fàcil, perquè cada parròquia està acostumada a tenir la seva parròquia, les seves misses, la seva catequesi, i a vegades no és fàcil dir ara això ho farem aquí. Hi ha gent que s'enfada i llavors s'ha de fer una mica d'equilibris i veure al final què és el més pràctic. Jo crec que en aquest sentit hem de ser pràctics i veure, doncs això és millor fer-ho així, doncs ho fem així. Ara, com ho farem exactament? Doncs no ho sé, perquè aquí, com deies, començarem el dissabte, no? Però, jo estic content perquè veig que a les 3 parròquies hi ha gent molt bona i no hi haurà cap problema. Ara, sempre costa una mica a vegades adaptar-se, no? Perquè adaptar-se... La gent li agrada molt els canvis, però després, a l'hora de veritat, no. Això per les del sínode. La gent diu, s'hauria de canviar això, tal, però després que no pots canviar ni l'horari de missa. La gent, a la teoria li agrada molt els canvis, a la pràctica els agrada molt poc. Per això s'ha de treballar. Nosaltres aquí, mossèn, tenim, no és una parròquia, però és un santuari o una església que ens l'estimem molt, que és el tema de la Cisa. Mossèn Colomer, que ha estat el rector durant molts anys aquí a la parròquia, ell sempre ha estat mort per la Cisa, ell ho ha viscut molt i crec que seguirà fins que pugui, evidentment, sent una mica adscrit, no sé si dir-ho així, a la Cisa, i serà ell el que seguirà fent la missa allà, no? Sí, a veure, si et dic la veritat, no sé si té aquest nomenament o no, però de fet ho fa, evidentment, i nosaltres encantats. Mossèn Josep té 89 anys, crec que aviat, no sé exactament quan és, però crec que és abans d'acabar l'any, fa els 90, però gràcies a Déu ha estat mirablement bé, està molt clar de cap, ja ho coneixeu, està molt bé de cames també, és a dir, està bé. Llavors, també tenim a Sant Cristòfol i a Santa Maria mossèn Alfons, que té 89 anys. És a dir, que tenim 2 mossèns de 89 anys, que és admirable. Jo t'ho dic, per mi és un exemple veure aquests mossèns que amb aquella edat tenen ganes, perquè tu pensa que jubilats en veritat estan jubilats. Podrien quedar-se descansant a casa, no? Quanta gent als 89 anys diu no, jo vaig anar a la feina. Doncs ells, diguéssim, perquè no és una feina, és una vocació, tant mossèn Josep com mossèn Alfons desitgen seguir ajudant, celebrant la missa, anant aquí, fent coses, no? Se senten bé i fan bé. I per nosaltres, els que som una mica més joves, són un exemple. Llavors, sí, mossèn Josep Colomer seguirà ajudant a la Cisa i en el que faci falta, també ve aquí a l'arxiu de tant en tant, saps que li agrada molt estudiar, la història, etc. Llavors, ell segueix al pie del canyó. Un equip, com dèiem, no? Sí, un equip on cadascú posa una mica els talents que el Senyor li dona i també segons el moment de la vida que ens toca a cadascú.